Senyors consellers, col·legues de l'Institut, senyors i senyores que ens acompanyeu aquest dia, bon dia, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. Ha estat tradició de l'Institut celebrar aquesta Diada Nacional davant, durant molts anys, davant l'estàtua de Rafael Casanova. Participar el mateix dia o el dia previ en l'acte institucional organitzat per la Generalitat i oferir a l'Institut una jornada de portes obertes per tal que els ciutadans puguin visitar la Casa de Convalescència i participar en els actes que organitzem. Els darrers anys, ja en deu fer tres, si no quatre, hem prescindit de l'ofrena davant de l'estàtua de Rafael Casanova. No només era difícil compaginar aquest acte tradicional amb la jornada de portes obertes i amb les manifestacions a què ens convoquen les entitats cíviques, sinó que l'edat mitjana dels membres de l'Institut no és la més adient per aguantar sol o pluja, segons s'escaigui, sovint durant hores a la Ronda de Sant Pere. Per tant, hem substituït l'ofrena per una jornada de portes obertes de l'Institut que té el següent format. Unes visites guiades a la Casa de Convalescència, que han començat a les 10 i penso que s'han acabat ara mateix, una locució breu del president de l'Institut, un discurs patriòtic per part d'un membre de l'Institut, aquest és el nom que li donem, discurs patriòtic, una actuació musical relacionada amb la diada o amb algun aspecte acadèmic i la cloenda cantant els segadors com s'escau. En edicions anteriors, els conferenciants han estat Salvador Cardús, que ens parlà de la resistència emprenedora a la plenitud exigent, el malaguanyat Carles Miralles, que dissertà sobre virtut de la paraula, virtut de la poesia, Josep Maria Terracabres, que ho feu sobre llum posat ferm menysprea angoixes importunes, Damià Pons ens parlà d'un futur compartit, Carles Boix ho feu sobre Catalunya subjecte sobirà a la recerca de garanties polítiques, al referèndum de l'1 d'octubre, la malaguanyada Eva Serra ens il·lustrà sobre història i política en el passat i en el present, i Joan Martí ho feu l'any passat sobre Pompeu Fabra, un exemple infrangible de lleialtat nacional. Els temes han estat sempre oportuns i centrats en la realitat política o altra del país i dels països. Enguany, un altre membre de l'Institut, que a més ha tingut responsabilitats de govern, el senyor Andreu Mas-Colell, ens plantejarà el futur de l'economia catalana, brillant o mediocre. No cal dir que tots el voldrem brillant. L'Institut publica aquests discursos, els primers quatre en un sol volum i la resta individuals. Vostès hi poden accedir. També poden accedir avui dia, estaven posats en una taula a l'entrada, el cartell de premis que tot just avui s'ha fet públic. Els premis de l'Institut, que tenen una llarga tradició, anem ja pel 80 i molts. En acabar el Parlament del senyor Andreu Mas-Colell, penso que tindran a la seva disposició el text imprès. Els convido també, si no ho han fet encara, a visitar en aquest mateix claustre l'exposició Tribunal de les Aigües, de l'artista d'Alcoià, Antoni Miró, que ens presenta diferents moments d'aquesta institució mil·lenària de justícia popular i que sorprèn pel seu realisme. L'exposició es va inaugurar la setmana passada. Ens honoren avui amb la seva presència, entre altres autoritats, l'honorable consellera de Cultura, la senyora Maria Àngel Vilallonga, que ha participat en molts d'aquests actes com a vicepresidenta de l'Institut, l'honorable conseller d'Ensenyament, el senyor Josep Bargalló, que també hi va ser l'any passat, la consellera Irene Rigau, la secretària d'Economia, la senyora Natàlia Mas. Per tant, per un cantó, ja veuen vostès que això de ser membre de l'Institut doncs dona també pas a possibilitats de tenir responsabilitats de govern i, d'altra banda, em sembla que és bo que consellers del govern de Catalunya estiguin aquí perquè senten, com tots ells m'han dit més d'un cop, senten l'Institut com l'Acadèmia Nacional de Catalunya. Em permetran, abans de donar pas a la presentació del senyor Mas-Colell, que faci dues reflexions sobre el paper de l'Institut en relació a l'horitzó de plenitud i llibertat que s'albira per a Catalunya i que alguns de vostès ja en deuen haver sentit algun altre cop. Demano excuses.
La primera d'aquestes reflexions és històrica. Durant el seu segle llarg d'existència, l'Institut d'Estudis Catalans ha estudiat i ha posat en valor el patrimoni històric, cultural, artístic, científic, tecnològic i natural del país. I ha contribuït a recuperar el sentit de pertinença a una nació amb un passat i un present gloriosos, que la pressió de l'estat uniformitzador havia fet perdre en gran part, des de fa tres segles i més. Els estudiosos de l'Institut han donat a conèixer una potència científica, cultural i social de la que ens podem sentir ben orgullosos, fins al punt que podem dir que l'IEC és un dels forjadors de la identitat nacional de Catalunya i dels Països Catalans. La segona reflexió és que l'Institut d'Estudis Catalans, tot i ser una institució de recerca i per definició apolítica i aconfessional, està arrelat al país, a tots els Països Catalans, i s'ha manifestat en més d'una ocasió sobre els drets inalienables que sovint li eren trepitjats, especialment els referits a la llengua, però també altres drets que els països democràtics tenen reconeguts, com el de manifestar la seva voluntat política sense impediments i per les vies acceptades universalment. L'Institut va signar el Pacte pel Dret a Decidir i després el Pacte pel Referèndum, convençut que amb independència de l'opinió que els seus membres tinguin sobre el procés de transició nacional, l'han de poder expressar lliure de traves. I hem endegat des de fa anys seminaris i jornades dedicats a pensar i traslladar als nostres governants com creiem que han de ser la cultura, la recerca, l'ensenyament, l'economia, la llengua, la societat, la política, etc., en la Catalunya del futur. I ho seguirem fent perquè, com a institució sàvia i catalana, en tenim l'obligació. És amb aquest doble missatge que clouré la meva intervenció, no sense tenir un record emocionat pels polítics i presidents d'entitats cíviques que estan empresonats injustament o que s'han exiliat. Els desitjo un desenllaç favorable i ràpid d'aquest malson que ja dura 2 anys. Donaré ara pas al discurs del senyor Mascolell, al concert, i a continuació sentirem amb la força de la tenora del senyor Jordi Figueró, el cant de la Senyera, i que ens acompanyarà a tots quan acabar cantem els segadors. El secretari científic de l'Institut, el senyor David Serrat, també pujarà per dirigir el cor de circumstàncies. Tot esperant trobar-nos aquesta tarda a la manifestació de la Diada. Gràcies i bona Diada Nacional de Catalunya. En 9 anys en total de servei públic, sempre m'he sentit incòmode i no m'hi resolt gaire bé amb les desendreces inicials. O sigui que segurament no ho faré bé, però senyor president de l'IEC, senyora consellera, senyor conseller, amics, col·legues, amigues i col·legues. Avui commemorem una desfeta. El fet mateix, però, ens indica que no va ser definitiva. Del 1714 ençà, Catalunya ha evolucionat sota la influència de 2 fenòmens de gran transcendència i que ara configuren el nostre present. Per una banda, un desenvolupament econòmic singular al sud d'Europa, que amb totes les qualificacions que corresponen ens ha donat prosperitat. Per l'altra, el manteniment del sentiment nacional i la revifalla a partir de la Renaixença de trets essencials de la nostra identitat, com la llengua normalitzada o l'aspiració a l'autogovern. No estaria plenament justificat, penso, afirmar que la prosperitat és una precondició de la consciència nacional, però sí que ho és assenyalar en una direcció que no tindríem una tradició de classes mitjanes compromeses amb la catalanitat i impulsores d'una cultura de qualitat si no tinguéssim classes mitjanes, extenses, urbanes i educades. O, en l'altra direcció, que el compromís amb Catalunya d'aquestes classes mitjanes també ha estat un factor motor de la seva economia. Avui som en el marc de la Unió Europea i, per tant, no seria apropiat forçar analogies precises amb el 1714. El que ara vivim no és el que es vivia el 1719, però hi ressona. I pel que fa a presos i exiliats, a qui des de la distància voldria saludar, hi ressona molt. Em pregunten sovint, des de dintre i des de fora de Catalunya, i sobretot arrel del 1 d'octubre del 2017, si el moviment sobiranista ha guanyat o ha perdut. La meva resposta és que no ho sé
i que m'ho tornin a preguntar dintre d'un temps, potser 50 anys. Si Catalunya és llavors pròspera i catalana, és que haurà guanyat, o si més no, no haurà perdut. I si no, no. Mirem, doncs, cap al futur. Com que sóc d'ofici economista, em referiré només a un d'aquests dos aspectes, el de la prosperitat econòmica. El primer que cal assenyalar és que el nostre esdevenidor econòmic no està predeterminat. El de cap país ho està. Depèn de les maneres de ser i de fer de la seva gent i de com funcionen les seves institucions en les coses petites i en les grans. També de la fortuna, encara que, no, que m'atreveixo a dir que, almenys en el llarg termini i per una apreciació agregada del que és el desenvolupament, aquesta no és determinant. La mala sort, una situació geogràfica adversa, manca de recursos naturals, pot ser contrarrestada per als trets culturals de la gent i per la qualitat de les institucions. En canvi, excepte en circumstàncies extraordinàries, com la disponibilitat de dipòsits gegantins de petroli, i ja ho veurem, en el llarg termini, els cops de sort sols no garanteixen res. Afegeixo que, en contrast, la fortuna desplegada en les incidències de la història pot influir molt en el detall de l'estructura econòmica d'un país. M'haureu de permetre, abans de continuar, un incís preliminar no directament referit a Catalunya i de natura confessional. No comparteixo el sentiment de pessimisme molt estès sobre les possibilitats econòmiques dels nostres nets, en expressió de John Maynard Keynes. Evidentment, no convé que els nostres nets siguin infinits en nombre. Com que el creixement exponencial de la població no és físicament possible, això no passarà. Fora bo, però, que la població de la Terra s'estabilitzés a un nivell no molt més elevat que l'actual. Facilitaria les coses i, afortunadament, ens indiquen els demògrafs que anem per aquest camí. Dit això, i tot revelant una fe en la ciència que ens sembla justificada per la història i que, en tot cas, no hauria de justificar davant d'aquesta institució acadèmica, afirmaré amb contundència el següent principi. Si ens ho proposem, tot el que confortablement no contradiu les lleis de la natura acabarà sent, tard o d'hora, tècnicament possible. I, tan important, un repertori suficient d'aquestes tècniques anirà esdevenint econòmicament viable. Suficient per a què? Doncs per garantir que els reptes de la humanitat, econòmics com la desigualtat, de salut com l'Alzheimer o mediambientals com el canvi climàtic, es podran confrontar en un context de possibilitats tècniques i econòmiques expansives i on, pròpiament mesurat, i això no serà permanentment el PIB com el definim avui, el creixement econòmic serà possible com ho serà un concepte raonable de prosperitat per a tothom. Digueu-me ingenu o beneit, però és el que crec. Tornem a Catalunya. La pregunta del títol del discurs que us estic infligint és si el nostre futur econòmic serà mediocre o serà brillant. Sé la resposta, i és que pot ser un o altre, passant per totes les situacions intermèdies. I també sé que el que sigui dependrà dels mateixos tres factors que he esmentat abans, de la sort, de la cultura en sentit ampli de la nostra gent i de les institucions que ens afecten, ja siguin totalment nostres o només parcialment. En particular, dependrà de l'acció dels governs català, espanyol i europeu. A la sort la deixaré de banda, perquè, com he dit, podem compensar-la si hi posem prou determinació. També vull fer notar que les expressions mediocre i brillant són imprecises. No pretenc pas identificar-les simplement amb taxes de creixement del PIB. Per a mi, una economia brillant és una economia que dona prosperitat i benestar en els seus ciutadans. Ho podria resumir tot descrivint-la com una economia amb bons sous, però també que il·lumina i estimula a la resta del món, que resplendeix. Una economia que ens doni profit i fama, en una terminologia que utilitzava el Consell de Cent de Barcelona en el segle XV, tot reivindicant davant del rei una universitat per la ciutat, o que ens faci present, en paraules que manllevo de Prat de la Riba
en el discurs inaugural de la Mancomunitat, en les línies avançades on treballen els que inventen, els que enriqueixen amb noves adquisicions el patrimoni intel·lectual, moral i artístic de la humanitat. Deixeu-me també fer notar que no crec en absolut en els plantejaments ex novo, és a dir, en les discussions abstractes sobre quin model econòmic hem d'adoptar, com si això ho poguessin dibuixar sobre un full en blanc. Partint d'on som i el futur serà necessàriament una evolució del present, evolució que pot ser informada per direccions de canvi, però que no esborrarà completament el que ara som, de la mateixa manera que en l'economia d'avui hi continuem veient molts dels trets que ens van fer forts o dèbils un segle enrere. Quines són les característiques d'aquest present informat per al passat i que ens condiciona el futur? Començo per les que crec que són clarament favorables. Som a la Unió Europea. Venim d'una tradició econòmica emprenedora. Tenim un pes demogràfic no negligible en el nostre entorn amb una de les àrees metropolitanes més grans d'Europa. I, finalment, disposem d'una economia raonablement sofisticada i, sobretot, diversificada. Aquestes quatre característiques són la base sobre la que es bastirà el futur. S'han de mantenir a tota costa. Una observació sobre la diversificació no vol dir que hem de tenir de tot. Vol dir que no ens ho hem de jugar tot a una o poques cartes. Des d'aquesta realitat, en quina direcció ens hem de moure? Pel que fa a la composició sectorial de l'economia, ni ho sé ni crec que es pugui saber. Les ben conegudes dinàmiques d'aglomeració porten a que on es concentri una activitat econòmica concreta depengui molt de factors aleatoris. Seattle fa 100 anys era una economia de la fusta. Avui és un centre mundial de l'economia digital. Per què Seattle? Doncs en bona mesura perquè Gates va néixer allí, encara que haig de suposar que hi va haver-hi gestors de l'economia de l'estat de Washington, part de les institucions, per tant, que van veure l'oportunitat que es presentava i van saber aprofitar-la. Ara bé, del que sí que estic persuadit és que les economies brillants del futur, com ja ho estem veient en el present, estaran basades en el coneixement. Les simplement brillants utilitzaran amb intensitat les tècniques més avançades i disposaran d'una força laboral amb un nivell alt de qualificacions. Les contundentment brillants seran, a més, innovadores i productores d'idees en totes les seves dimensions i fases. No ho dubteu, continuarem vivint amb habitatges materials i continuarem consumint àpats amb entitat física, però l'impuls per als bons sous vindrà cada vegada més de les idees, dels dissenys dels productes, de la producció de béns immaterials. Catalunya ha de ser aquí. Permeteu-me una observació sobre la indústria. Si per indústria volem dir activitat econòmica generadora de valor, llavors el nostre futur és pràcticament, per definició, industrial. Però em sembla que quan es fan afirmacions com que el futur de Catalunya serà industrial o no serà, no es vol dir això. Aquesta és més aviat una expressió carregada de nostàlgia del tipus d'activitat que ens va fer triomfadors a la nostra millor època i que ens pot portar a considerar que només la manufactura en sèrie és productiva i la resta no ho és, o, encara pitjor, a desqualificar-la amb l'epítet d'economia especulativa. El fet és, però, que la manufactura de la producció massiva serà incapaç de sostenir una economia amb sous alts. En el món de la robotització, l'ocupació quantitativament significativa en la indústria de la producció massiva només pot subsistir si els sous són baixos. Si tenim una economia de sous alts, també podem tenir plantes que produeixen objectes en sèries molt llargues, com teníem fa 100 o 50 anys, però les plantes estaran pràcticament buides de treballadors. Dit això, afegeixo que una indústria de sèries curtes és perfectament possible que sigui present en el nostre futur. Una sèrie curta vol dir un producte molt especialitzat on el disseny i les habilitats per produir-los tenen un paper essencial. El contingut de coneixement i els sous que genera és molt probablement alt. En definitiva, el que hem d'ambicionar és ser capdavanters en el tipus d'activitat que sigui motor de l'economia global de cada moment. Ho vàrem ser quan aquesta era la indústria manufacturera
i ho hem de procurar ser en el que ens ve de la mà de l'economia del coneixement. El passat marca el present, però les direccions de canvi no han de ser esclaves del passat. En la perspectiva de l'economia del coneixement i en el nostre context europeu, les regions capdavanteres, val la pena repetir-ho, seran aquelles en què predomini una força laboral que treballa amb el cervell. Si volem ser un lloc capdavanter a Europa, haurem de tenir, doncs, una força laboral i, per tant, feines d'aquestes característiques. Ho podem veure venir en el referent americà, on les ciutats més dinàmiques són aquelles on és més elevat el percentatge de titulats universitaris sobre el total de treballadors. Certament podem discutir quina és la causa i quin és l'efecte, si el dinamisme atrau titulats o bé és la presència de titulats que impulsa l'economia de frontera. El més probable és que es tracti d'un procés dinàmic i acumulatiu on presència de talent i empenta de l'economia es reforcen mútuament. He de dir a aquest respecte que tinc poca simpatia per al discurs sobre la sobrequalificació. Prefereixo una situació on aparentment tinguem un excés de titulats universitaris que una on es pugui sospitar que la seva manca ens limita la qualitat de la nostra activitat econòmica. És clar que si un titulat universitari no troba una bona feina a Catalunya, l'incentiu a marxar cap on pugui trobar-la pot ser gran. Em pregunto, per exemple, on són els nostres titulats d'enginyeria aeronàutica. Però així i tot, crec que val la pena. El que se'n va pot ser recuperat. És el segment de talent internacional més fàcil de treure i ens tornarà molt format, curull de contactes i molt enxarxat. I si les coses no van bé i tenim un èxode permanent i gran com el que té Itàlia, preguntem-nos, ho hem de tractar d'impedir? Tenim realment la legitimitat moral de limitar els horitzons educatius dels nostres fills i filles per adaptar-nos a un mercat laboral local que no respon amb l'ambició que idealment voldria? La centralitat de la formació universitària significa que les nostres universitats tenen un paper clau en garantir-nos un futur econòmic brillant. Ens podríem preguntar si això no ho sabríem pas els que el 1714 van suprimir totes les universitats catalanes. I encara més greu, i dit amb tot el respecte per la ciutat de Cervera, les van substituir per una sola universitat allunyada del centre polític i econòmic tradicional del país. Ja llavors aquest allunyament podria haver tingut efectes molt negatius sobre l'economia. No els va tenir, perquè en el segle XVIII la modernitat no passava per la universitat i perquè des de Barcelona, i promogudes principalment per la Junta de Comerç, es van saber crear un conjunt d'institucions, escoles de nàutica, de belles arts, de química, de taquigrafia, que van cobrir molt bé les necessitats del moment. Però ara la modernitat, en termes de formació, passa per la universitat i és, per tant, essencial que les universitats puguin estar i estiguin a l'altura de les seves responsabilitats. Faig un incís, dic universitat, però vull dir formació superior, formació terciària, com es diu tècnicament, o sigui, no distingeixo ara entre universitat i formació professional de grau superior. He de dir que grans trets en aquests moments ho estan, però mirant cap a l'esdevenidor no puc ser optimista si el que preval és la inèrcia. Tenim dificultats serioses tant en el front de l'autonomia i les formes de govern com en el front del finançament. La llei estatal d'universitat és una cotilla que limita l'efectivitat de les universitats, tant les catalanes com les espanyoles, les fa rígides i lentes, amb poca capacitat reactiva a les necessitats formatives d'una economia que es mou molt ràpid, les encarcara. Pel que fa al finançament, permeteu un enunciat general que val per al finançament de les universitats, però també d'altres infraestructures. En temps difícils i de col·lapse dels ingressos fiscals, té sentit posar per davant de tot el manteniment de la xarxa de protecció social. Però quan es recuperen els ingressos, cal atendre en prioritat en el que ha quedat desatès en els temps difícils. En altres paraules, en períodes de retallades pressupostàries, les universitats i la recerca poden perdre finançament públic per sobre de la mitjana, però la recuperació haurien d'augmentar per sobre de la mitjana. Convé advertir, a més, que la importància de les universitats, dels centres de recerca i, en general, de les estructures de creació i de transmissió de coneixement
va més enllà del seu paper formatiu. Són o poden ser màquines d'innovació i, per tant, d'impuls de l'economia i de generació de nous sectors econòmics. Jo no sé si Alexandria va crear la biblioteca o la biblioteca va crear Alexandria. Em sembla que més aviat el primer. Però l'economia del coneixement, cada vegada més, veiem cada vegada més com les universitats, i en sentit més ampli, els campus universitaris, són un component necessari d'un entorn econòmic avançat. En els anys 70 del segle passat, jo residia a Berkeley, a la vora de San Francisco. Era un temps en què aquesta ciutat patia. Es veia a si mateixa com una ciutat parada i perdent activitat econòmica de qualitat cap al sud, cap a Los Angeles. En els anys 80 residia a Cambridge, al costat de Boston, i, curiosament, vaig viure la repetició de la mateixa història. Empreses i bancs que migraven cap a Nova York, o la gran crisi de la ruta 128, on es concentrava una primera indústria informàtica que no va saber veure l'arribada dels ordenadors personals. Boston era una ciutat desanimada. Quin contrast amb la situació d'avui, on San Francisco, San José i Boston, Cambridge, són dues àrees d'una vitalitat econòmica explosiva. Què ha passat? Què ho ha fet possible? Doncs, simplifico, quatre institucions, Stanford, Universitat de Califòrnia, Harvard i MIT. No són excepcions. Continuant als Estats Units, la recuperació de Pittsburgh després de l'insulciada de la indústria de l'acer té dos noms, la Universitat de Carnegie Mellon i la Universitat de Pittsburgh. És ben cert que trobarem més exemples en els Estats Units que a Europa, però també ho és que tradicionalment el món acadèmic americà ha estat més emprenedor. Així i tot, d'exemples europeus més recents n'hi ha a l'Oxbridge anglès, a la Lovaina flamenca, a Lausana, a Múnich. I si ho mirem bé, tampoc és quelcom tan nou a Europa. Si Alemanya situa en els seus centres tecnològics els Fraunhofers en relació estreta amb les universitats, és perquè saben per experiència, penseu en les indústries químiques i farmacèutiques suïsses i alemanyes, d'on surt el coneixement, incloses les tecnologies que fan possibles noves indústries. En resum, per tota una varietat de raons, no ens podem permetre que les nostres estructures de coneixement es deteriorin. De fet, no ens podem permetre que no millorin a un ritme sostingut. És el nostre abast fer-ho. L'economia del coneixement cap a la que ens convindria acostar-nos tindrà algunes característiques pròpies per al que fa a l'organització del treball. La xarxa permet desconnectar d'una manera que és nova a la història de la humanitat el lloc de treball del lloc de residència. Ja és comú ara treballar des de casa o des d'espais de treball compartit per al món, directament com a treballador autònom o com a part d'una empresa amb seu a o fora de Catalunya. En tota probabilitat, també hi haurà més mobilitat. Són fenòmens nous que aniran en augment, que ho faran amb rapidesa i que tindran un impacte important en l'economia catalana. Sintetitzant molt i repetint-me, diria que per nosaltres el que és vital és que tinguem molts serveis ben pagats vivint i treballant a Catalunya, encara que enxarxats en el món. I per això, i entrant en el domini de la prescripció, és clau que sigui fàcil viure a Catalunya, almenys per algú, que idealment haurien de ser tots, amb un bon sou, però no necessàriament extraordinari. No entraré ara a parlar de salut, de cultura o de molt dels aspectes que fan la vida, diguem-ne, agradable. Només diré que ho necessitem tot de bon nivell. Però sí que voldria referir-me breument a les infraestructures, en particular a les de comunicacions. Pel que fa a les físiques, ens és imprescindible estar molt ben connectats per transport aeri. El treballador enxarxat necessita cultivar i culminar presencialment relacions obertes virtualment i, per tant, ha de viatjar amb freqüència i, com que treballa per al món, la seva destinació pot ser llunyana. Una condició necessària per disposar d'aquesta connectivitat és no ser ni gaire petits en població ni gaire refractaris cap als visitants que omplen avions. Una preocupació
ha de continuar sent el no control des del territori dels nostres aeroports i afegiria dels ports i totes les estructures logístiques associades. També caldria millorar dràsticament Rodalies. El dia que Manresa estigui a mitja hora de tren de Barcelona, el problema del cost de l'habitatge serà menys greu. Ho pot arribar a ser-ho molt si, com és previsible en pràcticament tots els escenaris, la població de Catalunya augmenta. Altra vegada, aquí ens ofega un tema competencial. Rodalies és cosa de l'Estat. Per què? Doncs perquè deu ser important. I ho és, i és legítim expressar el convenciment que si hagués estat transferit en el seu moment, avui tindríem una xarxa que funcionaria tan bé com la de Ferrocarrils de la Generalitat. Finalment, les infraestructures de comunicació telemàtica són així mateix essencials. Hauran de ser de primera qualitat a tot el territori, incloses les valls en retirades i amb poca població, o quasi diria sense població. Si una treballadora digital que treballa des de casa vol viure al mig de la natura, i d'aquests i aquestes cada vegada n'hi haurà més, li hem de fer possible. És bo per ella i per la natura. En resum, si volem que Catalunya sigui un magnet per la retenció, recuperació i atracció de talent, les infraestructures han d'estar a l'altura del repte. Anant al límit, el que us dic ho podria expressar de la forma següent. En un futur brillant de l'economia catalana, el factor productiu i competitiu més important no seran els recursos naturals que d'altra banda no tenim, ni el sol i les platges que sí que tenim i que ajuden a la nostra competitivitat, però que l'evolució del clima pot posar en perill, ni el capital físic acumulat. Ho serà el talent i la preparació dels que hi viuen. Hem de posar la política d'infraestructures al servei d'aquest objectiu, sense reserves. Després del treball i les infraestructures, voldria referir-me a les empreses. Cap economia moderna podrà ser només una juxtaposició de treballadors isolats. Les empreses continuaran sent el seu nivell fonamental d'organització. Què podem dir sobre la seva dimensió? En primer lloc, les empreses que ara en diem mitjanes i grans seran més grans. La digitalització afavoreix les economies d'escala i aquesta és la dimensió. També, cada vegada més, les empreses, sobretot les noves empreses, ambicionaran la globalitat, encara que sigui per una expectativa de ser absorbides per una empresa ja global. En segon lloc, però, cal remarcar que l'àmbit de la dimensió petita no quedarà buit. Tot parlant de les formes de treball, ja us he esmentat que el treballador individual que ho fa des d'un espai de treball, en el treballador individual que ho fa des d'un espai de treball compartit. Sovint aquest treballador no estarà en nòmina d'una empresa, serà ell o ella mateixa una empresa. De fet, ho haurà de ser si treballa per molts clients diferents. Convindria, dit sigui de passada, que per evitar conflictivitat, aquest cas de múltiples clients, fos el típic en la situació del treballador jurídicament independent. Però ja es veurà. En tercer lloc, la naturalesa mateixa de l'economia que ens ve fomentarà les unitats de serveis intensius en coneixement, poblades per professionals de tot tipus, advocats, enginyers, potser algun economista, i que poden no ser minúscula, però que en termes de facturació o d'ocupació seran molt més petites que, per exemple, una gran empresa de telecomunicacions. Com en el cas del treballador individual, alguna d'aquestes unitats seran internes a una empresa i d'altres seran empreses elles mateixes. Quelcom serà però comú a totes elles. Tindran una perspectiva global. Treballaran per clients a Barcelona, a Santiago de Xile, a Xangai i a Nairobi, amb naturalment una inflexió local. Per cert, la delimitació del nostre món local no hauria d'estar influït per les fronteres històriques. Si és Espanya o la península Ibèrica, sempre tindrem una situació perifèrica que afavorirà el seu centre geogràfic. Catalunya hauria de definir el seu món local de la forma més lògica i normal. França, el Mediterrani, Àfrica. Haurien de ser un entorn tan natural per nosaltres com la península. La ciutat d'Algiers és a la mateixa distància de Barcelona que Madrid. Tractant d'empreses, és inevitable referir-se a la problemàtica de les seus. En el passat, i potser deixant-me emportar per el so de les paraules, vaig afirmar que el test de la qualitat del futur econòmic de Catalunya era disposar d'un bon nivell de seus i sous.
O sigui que no puc dir-vos ara que les seus no siguin importants, ho són. I en aquest front, ho sabeu prou bé, tenim dificultats. No m'estic referint a les incidències que es van produir al voltant de l'1 d'octubre del 17 i que, en realitat, només van ser una manifestació momentàniament accelerada d'una tendència de fons, ni tampoc a les adreces postals. Si només fos això, es tractaria d'un problema insignificant. Moltes empreses amb seu efectiva a Nova York estan incorporades a Delaware, però allí tenen una bústia i poca cosa més. La tendència de fons a la que em refereixo és la de la concentració geogràfica dels màxims centres de decisió de diferents empreses, el qual afavoreix alguns territoris més que altres. La meva impressió és que a Espanya, en el món, aquesta tendència no l'afavoreix, però a Catalunya encara menys. Per nosaltres, en el ser perifèrics a Europa, s'hi suma el viatge històric de l'Estat espanyol a favor de Madrid. Però no tot està perdut. Queden moltes seus de jure i de facto, les hem de mantenir, i també hi ha factors compensadors. Un és posar-hi perspectiva i fer notar que no és aquest un fenomen nou. L'economia catalana dels seus millors moments també depenia molt de centres de decisió fora de Catalunya, penseu en la canadenca. Un altre és que els escenaris d'evolució de l'economia que us hi he anat dibuixant són generadors d'empreses amb seu a Catalunya i que algunes d'elles arribaran com a tal a mitjanes o grans. Encara una altra són les institucions públiques o d'arrel pública que tenen i continuaran tenint presència a l'economia. Però potser el més important és la tendència creixent de les empreses globals i no només de les grans a descentralitzar geogràficament unitats globals, és a dir, que treballen per tot el món, i molt més interessants, unitats globals amb un contingut alt en termes de creació de valor. Com una empresa que em vaig trobar en els Estats Units, tenia la direcció a Chicago, el màrqueting i les finances a Nova York, la producció a Los Angeles i la recerca a Barcelona. A la pregunta de per què, la resposta va ser perquè amb els mateixos diners puc contractar un enginyer molt bo a Silicon Valley o dos igual de bons a Barcelona. No del tot animador, però del que cal adonar-se'n és que la digitalització de l'empresa permet aquesta mena de descentralització i per tant ens permet a nosaltres incidir-hi competitivament. En resum, l'atracció o el manteniment de subseus de qualitat mesurable per als sous que generen, continua sent un repte de primer ordre alhora que crec realista. L'empresa familiar ha estat fonamental per la vitalitat industrial de Catalunya i també ha estat històricament una generadora de seus. Com amb la indústria manufacturera, és temptador fer-ne un tret de la identitat catalana, almenys en el vessant econòmic. I encara més, si subsumim l'empresa familiar en el concepte més abstracte de burgesia catalana. Però si ho féssim, ens equivocaríem. En la meva opinió, és la meva opinió que el gran moment de l'empresa familiar, no pas el de les fortunes familiars, ha passat. L'expansió dels mercats de capitals i l'auge dels fons d'inversió ha facilitat i convertit en un fet ordinari la compra i venda d'empreses. Per exemple, la cultura que impulsa les start-ups tecnològiques és la de crear-les per ser venudes i l'èxit es mesura per al preu de venda. Ens ha d'estranyar, doncs, que una empresa familiar a l'hora de la successió es plantegi la venda com a opció central? El fet evident que només per un cop de sort el millor executiu per a l'empresa sigui un membre de la família ja ha fet que típicament la família no estigui a la successió en la línia executiva. Per la família ha de ser irresistible diversificar el risc del seu patrimoni, és a dir, vendre. Com que, a més, això es pot veure i presentar com una operació per capitalitzar l'empresa i facilitar-ne el creixement, ja quasi podrien dir que tenen l'obligació de fer-ho. La llàstima és que en aquest camí es perd una seu. El meu consell en els empresaris familiars que valoren la permanència de la seu a Catalunya, la permanència emblemàtica del nom de la família o fins i tot el seu lideratge, és tenir una actitud oberta envers la sortida a borsa. És a dir, l'estratègia familiar hauria d'incloure la seva base la d'estar amatent a les oportunitats de fer-ho
Hi ha molts exemples d'empreses de borsa on la família, havent diversificat el seu patrimoni, manté el lideratge de l'empresa, de vegades mantenint la majoria accionarial, però en d'altres no. En tot cas, és clar, la seu legal i efectiva roman on històricament era. Em sembla que arribats en aquest punt, estic acabant, podeu intuir que soc del parer que, amb excepcions, res és blanc o negre, els protagonistes econòmics de la Catalunya del futur no seran dinasties burgeses, més aviat seran emprenedors i professionals. De fet, això serà molt comú arreu on hi hagi innovació i dinamisme econòmic, i tampoc és nou a la història de Catalunya, on, en paraules de Vicenç Vives, Notícia de Catalunya, pàgina 51, el nostre capital col·lectiu s'ha anat creant per la suma d'infinites i menudes aportacions de treball individual. El vitalment important és que aquests emprenedors i professionals els tinguem i que estiguin ben arrelats en el nostre teixit econòmic, social i cultural. Voldria concloure amb tres reflexions que pretenen situar el que us he anat transmetent dins del panorama més ampli de les inquietuds que avui dominen la nostra vida col·lectiva. La primera és que, com he expressat al principi de les meves paraules, la Catalunya del futur la voldria pròspera i catalana, l'avui amb un cos ferm, però també amb ànima. Seria decebedor que en el camí de prosperitat econòmica que us he anat dibuixant o en qualsevol camí perdéssim la voluntat de ser. Treballar per mantenir-la és responsabilitat de tots, individualment, però també a través de totes les nostres associacions i institucions. No serà fàcil, mai ho ha sigut, però no ens confonguem. Les trajectòries econòmiques que us he descrit i el tipus de prosperitat econòmica que us proposo no ho farà ni més ni menys difícil. En qualsevol escenari no serà un resultat automàtic, demanarà dedicació i feina. La segona és que al llarg de les meves paraules he anat delineant responsabilitats del govern, he insistit sobretot en infraestructures de coneixement, i aquí vull incloure clarament l'educació i la cultura, i de comunicacions. Segurament hi trobeu, i ho tinc escrit, no és perquè hi hagin els consellers d'educació i de cultura aquí, està posat aquí, i de comunicacions. Segurament hi trobeu a faltar moltes de les coses que associem amb l'estat del benestar, la salut, la dependència, el medi ambient, etc. Vull, per tant, ser molt clar en dos aspectes. El primer és que el missatge d'avui s'ha concentrat en la creació de valor econòmic i en l'agregat. El segon és que disposar d'una economia que en l'agregat és pròspera és una condició necessària, però no suficient, perquè ho siguin els seus ciutadans. Comparteixo el consens català que vol fer de Catalunya una societat cohesionada i amb un índex de desigualtat contingut. I no tinc reserves per al que fa a l'utilització, que crec necessària, d'instruments redistributius, començant per la fiscalitat. Ara bé, si la prosperitat en l'agregat és una condició necessària per una societat de benestar justa, i si aquesta prosperitat necessita, com he tractat d'argumentar, acció pública específica, se segueix, és simplement un silogisme, que aquesta acció pública, i assenyalat infraestructures de coneixement i de comunicació, és necessària per assolir la societat del benestar que volem. La tercera és adreçar una pregunta que algú a l'audiència em podria formular. La independència és una condició necessària per un futur econòmic brillant? És una pregunta que no puc esquivar, per més que la temença que la resposta pugui ser malentesa i sigui. La resposta i que no, és que no, i penso que és bo que sigui així, perquè si fos que sí, voldria dir que el nostre destí, almenys en l'econòmic, depèn d'un resultat que no és a l'horitzó. En tot cas, el que en el terreny econòmic cal impulsar des de la societat i des de les institucions públiques és com he tractat d'explicar ben clar. Indubtablement, el context econòmic condiciona, i si no és el més favorable, ens caldrà treballar el doble i procurar, dit sigui de passada,
que el nostre treball sigui productiu, és a dir, que no ens emmercem uns i altres en cancel·lar els esforços dels altres i dels uns. Fa 12 anys vaig tenir l'honor de participar com a ponent amb Germà Bel i Pedro Nueno a l'acte de l'IES sobre l'aeroport del Prat. Voldria comproure, com ho vaig fer llavors, amb un missatge que era indicat per aquella audiència, però també per moltes d'altres, i en particular per la d'avui, i és manifestar simplement que el nostre futur dependrà, altra vegada en paraules de Vicenç Vives, a les darreres línies de la seva notícia de Catalunya, dels que, veient l'obra llarga, es disposen a realitzar-la amb una contribució personal i irrecompensable, hora a hora, dia a dia. Moltes gràcies. Bé, com ens ha presentat el president, ens toca la part musical. I crec que el més idoni per una jornada així és recordar els dos nostres himnes, els que vam viure gran part del franquisme. Evidentment, per nosaltres, el cant de la Senyera era el nostre himne i que després hem tingut els segadors. El primer l'escoltarem només musicalment i el segon espero que col·laboreu a cantar amb força els segadors, ho necessitem. Per tot això tenim un virtuós de la tenora, en Jordi Figueró, professor de l'ESMUC, i que coneix molt bé tot el món de la sardana, sobretot, fins i tot coneixia moltes de les sardanes del meu oncle, del Ramon Serrat i Fajula, que fins i tot n'ha gravat alguna, i la qual m'ha emocionat. Bé, Jordi Figueró. Thank you.
Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana, tan superba. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és l'hora, segadors, ara és l'hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Esmoler bé les eines, bon cop de fals. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Que tremoli l'enemic en veient la nostra ensenya, com fent caure espigues d'or. Quan convé sapiguem cadenes, bon cop de fals. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop. Visca Catalunya lliure!